Com anunciàvem al principi, tinc aquí al costat de Marc Maestro, un dels professors i impulsors de la nova escola Viu la Música de Cardedeu, que de fet acaba de sortir d'una de les classes després de tota la tarda. Aquesta escola, Marc, ha tingut molt bona rebuda, tant és així que ja us acosteu al centenar de persones inscrites. Això vol dir que d'alguna manera era necessari aquesta escola. Per què? Home, crec que hem ofert una opció diferent a la que hi havia, i això ha cridat una mica l'atenció de la gent, no? Sobretot amb el mètode, que ja l'hem explicat, hem fet vàries a la Fira de Sant Isidre, hem estat una mica fent publicitat fins ara, i això és una mica el que ens ha fet cridar l'atenció de la gent, no? De fet, l'eslògan que teniu és tocar per aprendre i aprendre per tocar. Trucant. Explica'ns en què consisteix aquest mètode, diguéssim. La idea és que és fer música d'una manera totalment vivencial, val? Que des del primer dia l'alumne, encara que no sàpiga tocar l'instrument, estigui amb l'instrument a classe, sí, i ja comenci a aprendre tocant, bàsicament. Vale? Sobretot, ara al principi, el que fem és molt treball de ritme, molt treball d'entendre conceptes, però sobretot és la pràctica, el important és la pràctica. I a partir d'aquí, els conceptes musicals més endavant els aprendrem. Perquè, a més, treballeu en funció d'un repertori, no? Treballem en funció d'un repertori establert, perquè la idea una mica és que si tu vens a estudiar viola música, el que fas és el teu instrument i, a part, sempre fas grup, val? Fas combo, fas viu la música, que en diem, val? I des del primer dia estàs tocant amb altres nens. De fet, la convivència és interessantíssima i a l'hora de compartir la música és molt interessant. Explica'm una mica la varietat d'instruments, perquè fins i tot heu obert la vessant tradicional de l'escola. Sí, ara hem obert la vessant tradicional, serà els dimarts. L'escola té diferents vessants. Una seria la part tradicional, que hi ha el Ricard Ballina, que havia estat en el Tarambana, a l'escola del Tarambana, i llavors la nostra part, diríem la part més dels que estem, estem fent tot tipus d'instruments, estem fent saxo, estem fent trompeta, piano, baix, contrabaix, cant, bateria, tots els instruments, i opcions de si hi ha acordió també podríem fer acordió, vull dir, una mica és obrir segons la demanda, no? I abans ho comentaves una mica, un nen que encara no ha decidit el seu instrument, què és el que aprèn? En principi els nens comencen als 6 anys, i a 6 anys no toquen cap instrument, val? El que fem és un curs d'iniciació. El que es treballa molt és el sentit del ritme, la sensibilitat, treball d'oïda, treball d'audicions, reconèixer sons, reconèixer instruments, bàsicament es treballa això. I llavors, durant el curs, es van fent diferents visites, diferents tours a les diferents aules, i els anem ensenyant els instruments. I llavors, arrel d'aquest any, el que fan és triar quin instrument els agrada més. Perquè tot això surt com, és com una activitat extraescolar, la música, però de fet, dins de l'àmbit curricular, un nen fa música a l'escola. Però amb això no n'hi ha prou? No és suficient. Què es fa? Com ho valores tu, la feina que es fa de música? Depèn de quines escoles. Vull dir, de fet, el Mil·lenari és una escola, nosaltres quan anem a muntar a la tarda veiem com treballen, i ens agrada, perquè fan molta audició, treballen molt amb xilòfons, treballen amb diferents... Vull dir que estan molt implicats. Hi ha escoles que no tant, va una mica com va, no? També per això estem nosaltres, per potenciar això, no? I un poble com Cardedeu creiem que amb la cultura, amb la gent de cultura que hi ha, i gent de música, vull dir, és importantíssim que estigui tot allò... Ara comentaves que amb el Mil·lenari és un lloc amb el que va tenir una certa complicitat a nivell d'aprenentatge de música, però és curiós que una iniciativa com aquesta s'allotgi, diguéssim, al Mil·lenari. Per què acabeu allà? A veure, la idea surt... Els que formem aquest projecte som músics, vale? A part de ser mestres, som músics. I el que fem és... El que més ens agrada és tocar, i la idea surt d'aquí. I els músics, fins ara estàvem donant classes a altres llocs, i pensem, si estem treballant en altres pobles, per què no podem fer el mateix per la gent del nostre poble, no? I una mica la idea va sortir aquí. El Xavi Fora està a la Vall del Tenes i ja hi treballen amb escoles, amb CEIPs, i vam agafar una mica la idea d'aquest projecte i dir, ostres, per què no utilitzar les aules dels CEIPs per fer música i per aprendre la música? Hem tingut una rebuda... brutal. Agrair a l'AMPA del Mil·lenari,
a la directora del Mil·lenari i a l'equip del Mil·lenari, perquè, bueno, ens han obert les portes, segurament estem allà una mica com a intrusos, i cap problema, cap problema. Tu personalment havies fet de professor abans? Sí, sí, portem, bueno, jo, el Xavi, portem 20 anys fent de professor. El que passa és que una mica el que veiem és això, no?, de que quan es diverteix, no? La idea principal és que aquest projecte, que els nens facin música i a part s'estiguin divertint fent música. És difícil, val?, trobar aquest equilibri entre estar aprenent i ser conscient de que estàs aprenent llenguatge musical. El mètode del llenguatge musical nosaltres els anem incorporant a mida. Ells l'aprenen sense donar-se'n compte, bàsicament. El que són els conceptes musicals, nosaltres en el repertori els hi anem introduint. Sí? I un cop saben fer allò, després els expliquem què és el que estan fent. I això és crec que és l'ideal. Aquestes primeres classes, clar, hem muntat combos de gent que no té ni idea de tocar res. I només el fet d'estar tocant sense saber què toques, però veure que tots estan fent el mateix, ja els hi produïa un somriure a tots, no? I això per nosaltres ja és perfecte, ja és això la idea, no? Que surtin contents i si volen arribar a ser professionals ja en parlarem. De moment que s'ho passin bé i que disfrutin de la música. Potser és una mica òbvia la resposta, però trobes que el nen, o sigui, rep bé aquest mètode o està acostumat a una altra cosa? No, perquè el nen ve de res, o bé de res o bé d'un mètode amb més disciplina, i això el que fa és que, ostres, si el nen està acostumat a llegir i de cop i volta li dius, traiem el paper i anem a fer una cançó, anem a fer la cançó d'oïda, anem a aprendre una cançó d'oïda, ho agafen molt ràpid, els nens són esponges. I tot i aquesta trajectòria que dius que teniu els professors, en aquestes primeres setmanes d'escola, t'ha sorprès alguna cosa, a part de la rebuda espectacular del poble? Sí, home, l'ambient que s'està creant, els diferents combos que s'estan creant. Clar, pensàvem, el desembre farem una audició, la primera audició serà curteta, perquè clar, hi ha molts alumnes que comencen de zero. Però crec que, per lo que estic veient, hi haurà nivellet, ja veurà nivellet, ja comencen a sortir cosetes maques. I ja per curiositat, quins són els instruments que més demanen o les classes que més èxit tenen? Piano, guitarra, són els estàndards, vale? Però això perquè la gent no sap que hi ha altres instruments, crec que podríem provar, i de fet nosaltres el que estem fent és, si ens ve algú, escolta, és que no sé què vull fer, vine, prova. Canvia de classe, prova diferents instruments. Inclús hem tingut alumnes que han començat fent bateria, han passat al piano, perquè el nen, el Lluc, s'ha enamorat del piano. Doncs fes piano. Estaria bé que passés amb tots els instruments, perquè el futur de Cardedeu musical passa per pianistes, guitarristes, però també ens agradaria muntar una orquestra, una big band, i diferents orquestres, no? Clar, perquè de fet és curiós que segons quines edats algun nen et pugui venir i dir, jo vull fer trompeta, i que ho vegi tan clar. Sí, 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 però també és una mica per desconeixement, no? Si ho proven, també és allò de dir, ostres, és un instrument que no pesa. Exacte. Com els pianistes... Pensava que la bateria ho deixarem estar, el contrabaix. Ja per acabar, estic convençuda que quan aprenen música aprenen alguna cosa més. Aprenen mil coses. Coses. Digues. Aprenen mil coses, aprenen a treball, a sociabilitzar-se amb el treballar en grup, aprenen a sentir, a escoltar, aprenen disciplina a l'hora de repetir, de tocar, treballen la memòria, treballen mil coses, sobretot la sensibilitat i la creativitat. Això és el... principal. A partir d'aquí et podria dir la intel·ligència emocional, mil coses. De fet, hi havia estudis que fins i tot relacionaven el tema de tenir unes bones competències en música amb tenir avantatges en aprenentatge de la resta d'assignatures. Desenvolupament motriu, neuronal... És la millor medicina, la música. Ho hem venut molt bé. Doncs moltes gràcies, Marc, per haver vingut aquesta estona. Llarga vida a la vostra escola. Que pugueu fer la Big Bang i seguir fent classes per molt temps. Nosaltres, abans d'acomiadar-nos, anem a fer un resum de les notícies que han marcat l'actualitat d'avui.